Referència històrica, social i religiosa és el convent franciscà de la Puríssima Concepció de Benissa. Va acabar de construir-se el 1624 i els seus promotors no dubtaren en alçar un edifici amb característiques de fortalesa defensiva. En aquella època estava allunyat del centre urbà i ocupava el punt més alt de l'entorn de la vila. Amb el temps condicionaria l'expansió del municipi, que va anar creixent fins a arribar al convent. Eren temps d'atacs pirates i els refugis per a l'ordre i la població es feien imprescindibles. Per això, els seus murs, sobris en tot el recinte exterior, i les estructures defensives, com el matacà, que encara es conserven a la façana principal. L'espai que s'obre a la plaça destaca per la creu central i el calvari que la rodeja, realitzat amb pedra i ceràmiques valencianes. El claustre del convent és d'estil renaixentista i va ser construït amb pedra tosca. La galeria interior està decorada amb pintures actuals que recorden episodis de la vida de Sant Francesc d'Assís. L'església es configura a partir de la planta de creu grega amb les mateixes dimensions en totes les seues navades. La imatge de la Puríssima Concepció presideix el retaule central. El conjunt artístic es completa amb les capelles laterals i la de la Comunió, que contenen escultures de fusta de Sant Francesc, Sant Pasqual i Santa Clara, entre altres. La visita continua al Museu del Convent, espai dedicat a mostrar objectes i material del treball religiós que els frares franciscans realitzen per tot el món. El convent va patir l'abandonament i moltes reformes, l'última després de la Guerra Civil de 1936, quan va ser atacat. Després es va convertir en l'Hospital dels Ferits que lluitaren amb les Brigades Internacionals.